En aquell moment és que allò era una novetat, era ser algo nou, i la novetat era l'esperit també, les coses que es diuen, així com ara algunes de les coses que vosaltres dateu, que són normals, en aquell moment eren coses a millor atrevides, i tenien... I allò donava al mateix temps unes ganes de fer alguna cosa. I uno sabia que estava fent alguna cosa important. I veiem que donava vida a elles, perquè entonces eren únicament xiquetes, i també a nosaltres. Jo me'n recordo que en aquella època dins de mi hi hagué un canvi molt gran, perquè era perseverar en les coses, fer-te present tu, a tu mateixa. I jo me'n recordo de moltes coses, però que no sé si això tinc que gravar ahir o què, perquè me dona un poc de reparo. Pues sí, va ser per mi molt important. Començar a estudiar per la nit, treballant, que treballava en una fàbrica. I bueno, molt gran. Per mi és que va ser una experiència molt gran. Pues el pas per el bus ha sigut molt positiu, perquè les amistats que allí se feren duren. A nivell de jovens, potser no se torneu a veure, però en ma casa, quan venen els meus fills i han vist anunci o han vist la teva germana, i quan se troben, han vist aquí que això és una explosió, han vist anunci, han vist... I potser se veuen de lluny i faran aixina allà, perquè això és aixina. Després, a nivell de majors, ha sigut una amistat molt sana, molt que saps que cada un ha fet la seva vida, però que saps que tens unes persones que pots comptar en elles per lo que siga. I tot això ve dins de la programació que vosaltres anàvem mirant que feu, se l'aplicàvem a nosaltres. El tindre companyerisme, el treballar en grup, i això és molt bonic. Ara tu encarna. Jo què tinc a dir? Doncs això, que jo tinc molt bona experiència perquè ens embarcaren ahir i estàvem ahir disposats i el conegueren a altres matrimonis que no els haveren conegut. No els haveren conegut perquè no teníem aquest contacte, cada un portava una vida. I jo, doncs bé, molt bé. Pues una cosa gran, hay que ayudar y hacer lo que haga falta. I després comprendre que els nostres fills han estat en un ambient que ens ha agradat, molt bonic, que continuen sent amics dels amics que tenien i que jo penso que és una cosa que els ha afavorit molt. Per mi han sigut els millors anys dels meus crios. De tindre els crios xicotets, els millors anys que m'ha passat en les guies. El meu Vicent, el primer campament, tenia 9 mesos. Han estat molt bé, molt divertits i molt a gust en els crios. A mi és que m'agrada molt els crios. Més m'agrada més amistats. Cada cosa el que siga. Jo crec que deixa com una etiqueta, no? Vull dir, saber que algú ha estat en guies, doncs diu ja, dones coses per suposades d'aquesta persona. Que sí que a nivell d'honestitat o a nivell de saber treballar en grup, a nivell de respecte a la natura o de cert compromís en la societat o en ser més dèbil o de més solidaritat. Jo crec que tots aquests valors sí que els reconeguem només per el fet que algú diga jo he sigut guia o jo he estat en guies. Sí, no, i a més en aquell moment que no hi havia massa maneres de poder implicar-te a treballar socialment, doncs, bueno, el món de guies era aquesta finestra, aquesta porta, i jo crec que a molta gent, a mi almenys, em marca la forma del treball de guies, el treball desinteressat, el vindre cada dissabte així per la vesprada a una hora que
el que t'agrada és quedar-te en aquell temps a veure la pel·lícula del dissabte que feien, no? Que només funcionava a la 1 i feien la pel·lícula del dissabte per la vesprada. I això era un esforç i, bueno, i se feia. I després venien les vacances i les dedicaves a la gent que tenies i, bueno, i en l'ànim d'això, de ser solidari, d'estar en la gent i sobretot sense esperar-les a canvi, no? Que és un poc l'espirit del guirisme. I a nivell personal també, jo penso que ens va ajudar a créixer, a posicionar-nos de cara a molts aspectes de la vida. Sobretot antes, coneguérem gent de fora que pensaven d'altres maneres. Jo crec que ens va obrir les portes més enllà del carraixet, per dir-ho d'alguna manera, i sí que, jo què sé, a mi per lo menos personalment me va ajudar a replantejar-me la meva forma de vida. El pas per el grup jo el recordo com una etapa molt interessant de la vida perquè començarem en l'any 87 i des d'aquest moment fins a que passaren uns 12 anys, vam estar 12 anys que jo vaig tenir una experiència molt bonica, primer com a cuiner i després com a cap de grup perquè me van enganxar certes persones que tinc davant d'ara. És una etapa llarga, la veritat que no puc recordar els anys que... Si me'n pare a pensar segur que sí, però igual no m'interessa parar en això. Però van ser anys, i molts anys començaren de monitors molt joves. Molt joves, perquè hi ha un canvi generacional, a mi jo tindria 17 o 16. Sí, 16 tindria 17. I té la marinera, però per lo demés està molt bé, no? Alguna bronca. És increïble que es queden bé les coses també. Sí, alguna bronca de quan en quan en algun campament. Jo sempre recorde que dia... És que aquests xiques no s'ho creuen moltes vegades, la capacitat que teníeu d'organització i de responsabilitat. Sí que ho cap. Jo sempre creu... El veureu. Sí, exacte. De les coses que podíem... Quan eres jove no penses en totes les animals que parles. Menys mal que no faries res. No faries. Entonces, clar, hi ha un campament que crec que eren 8 monitors i en una animalada de fills. Bueno, jo crec que per mi ho ha suposat un poc tot, no? Jo comenci com a filla de cuinera, que anava al campament com a filla de cuinera i me digueren no, resulta que no eres filla de cuinera, tu te'n vas a les salites. I jo sense conèixer a ningú, de sobte me vaig trobar en una tenda de campanya, en la que no havia jugat mai en aquesta gent, en la que no sabia ni tan sols el nom, en la que ni tan sols estava la meva germana, que per almenys era la persona de referència, no? Entonces el meu començament és així i un poc com que ha continuat tota la vida, és a dir, la meva vida què és? La meva vida és guies, no conec una altra cosa hasta ben majoreta que no siga guies, els meus caps de setmana, les meves vacances, vull dir-te, el meu contacte amb la gent, amb la natura, és guies, és guies. A mi em passa un poquet el mateix, perquè jo començo un any després de tu, crec que sigui, i la veritat és que jo crec que és això, una part de la meva vida, però que ha anat evolucionant conforme jo anava evolucionant i que encara que ara no estàs tan vinculat o ja no estàs vinculat, però que de totes maneres continua aquesta sensació o aquesta perteneixença al grup. I vaja, és bàsicament la vida, perquè jo no recordo, no tinc un moment en el que digues quan comenci jo en guies? No, jo sempre, els meus records sempre són un poc vinculats a guies. Pues el pas tota la vida, en veritat, no? Perquè jo vaig començar anant de filla de cuinera, no? Cuinera i cuiner, i de fet un grup xicotet, Giral, Laura, Cari, ens dieren que eren prealites, no? Perquè havien de definir-nos d'alguna manera. Ficaren una servilleta al coll blanca. I Quique també. I ahí estaven de prealites, anaven tots de fills de cuiners i, clar, a partir d'ahí tota la vida. No recorde... Sí, yo también estoy desde los 6 años y la verdad es que para mí las guías era un poco como que la vida era así, o sea, no me planteaba que estaba en las guías porque era lo que tocaba. Y la verdad es que para mí ha sido una fuente de experiencias y de conocer gente, de hacer amigos y de pasármelo súper bien, que vamos, no lo cambio por nadie ni por ninguna otra experiencia todo lo que he vivido en las guías. Sí, pues mira, la veritat per mi sigue com
Jo estudi fora, en el col·legi sempre fora, i de Montcà coneixia poca gent, i de nano me ficaren ahí, clar, s'obria una altra forma de veure les coses, una altra forma d'entendre la vida, l'educació sobretot, perquè l'educació que tens en guies quasi que te forma com a persona pel futur. Realment, o sigui, com soc, és per haver estat en els guies. Bé, moltes coses, perquè han sigut molts anys, des dels 6 anys fins als 25 ho vaig deixar jo, aleshores moltes coses, molts aprenentatges, moltes coses compartides i sobretot, ara vent-ho des de la perspectiva actual, a mi m'ha servit molt per a la meva professió, per estar acostumat a treballar en xiquets i en xiquetes, acostumat a parlar davant d'ells, acostumat a fer coses, a fer activitats, a plantejar l'educació d'una manera diferent, més divertida, més motivadora. Sobretot per a mi les guies ha sigut divertir-me, passar temps amb els meus amics i esperar que arribara al campament, que era el millor moment de l'any. I no sé què més. A mi també. El pas per les guies ha sigut fer amics, passar-s'ho molt bé en els campaments, esperar tot l'any perquè vingui al campament, perquè era el millor que teníem. Les rutes, no sé, passar-s'ho bé, passar-s'ho molt bé. La veritat que ho recordes i la infància és molt xula. Jo molt d'això era un poc a la inversa, perquè jo era de tindre els amics del parvulari i tot el rotllo, de quan érem xicotets, i com jo me n'ania a una altra escola, a Godella, pues era el dissabte a tornar a veure els amics del xicotet. ¿Sabes? Entonces el dissabte tornaves a modo Moncada, com aquell que dia. I també el rotllo de tornar, entre cometes, al valencià, perquè jo la docència sempre l'he donat en castellà, i entonces, no sé, com guies jo ho associo sempre a dissabte, valencià i amics de nanos, dels primers amics de la meva vida, perquè en 3 anys... Claro, perquè després sí, és de l'escola, però són de 6, però antes aneu vosaltres. Doncs això sempre ha sigut el que me torna a la infància més primerenca de totes i això. I després la paraula dissabte sempre anava a associar dissabte per la vespre, òbviament, eren guies. I els campaments, sobretot. Sí, després no, en estiu aquests 15 dies eren sagrats, això és... I de fet això, en molts casos, a nosaltres, i sabent d'aventurera, d'anar d'acampar i demés, això s'ha inculcat a través de guies, en el meu cas també. Sí, després no te'n manies pas i t'intentes anar un cap de setmana... Això després, aspectes que t'aporta guies, de la vida de guies, a coses després de la vida normal, que altra gent li fa una mica de parar alguna cosa de tu, no? Ja tu, com que te... Sí. ¿no? Claro. Jo crec que hem conegut molta gent que si no hagués sigut, per exemple, Héctor, si no hagués sigut per guies, no haguérem acabat sent colla, vull dir. O a tu, bueno, igual no directament en guies, però bueno, hem acabat unint coses, saps? Que si no haguérem estat treballant junts, compartint moltes coses junts, palo bo i palo roïn, però bueno, ahí estem, no? Igual seríem amics de llei per carrer. De l'institut, que després perds el contacte... És que és com un dia a dia, o sea, moltes vegades associem guies com a 15 dies de campament, no? Però és que és cada dissabte, és cada moment que te cruces en aquesta gent que no és de la teva colla i que al fi i al cap fas una colla. Sí, que tens un vincle allò especial. Sí, és cada reunió, és cada setmana, cada acampar, cada... Sí, igual n'hi ha gent que se n'ha del grup, però és això, la veus pel carrer i és com... Jo crec que se crea un vincle especial, no? La gent que has estat des de molt xicotet i no sé, crees un vincle especial que amb altra gent no... Sí, que has viscut experiències que igual en gent de l'institut no has viscut. Clar. Això, simplement el compartir 15 dies, dormir, dinar, sopar, anar-te'n de ruta, és que és superintens, es superintens. El sufrir, las risas, todo ese ahí. Y aparte entre nosotros también, pienso yo, la gente que hemos conocido de fuera y que... O sea, por ejemplo, hablamos de gente del País Vasco, yo que sé, o de Mallorca o de cualquier otra parte que la has conocido gracias a guías y que ahora pues... I que són amics que igual els veus una vegada a l'any, però Exacto. és com si... Como si los vieras ayer o antes de ayer o... En el meu cas va ser molt paregut al de Josep, en veritat, perquè jo vingui així no sé quants anys tenia, 11 o 12, i no coneixia ningú, i bueno, ma abuela coneixia l'abuela de Josep i fèiem allà colla i ens enviarem nosaltres per allà.
me'n recordo que arribarem, se ficarem a jugar al cocodrilo. Guanyi. Guanyi en Josep. Érem alites. I guanya el Josep. Sí, sí. I res, se lligàvem, no me'n recordo quin any era, però bueno, encara continuem tots, de fet. I en el meu cas, per exemple, pues, la mare de Josep és amiga de ma mare i mos apuntaren els dos i pues, això, anarem un dissabte, provarem, mos agradà i això, i continuem fins ara. En el meu cas, jo era el que estava soles ahí, tots se coneixien les mares i a mi no, sí, no se me'n recorde. I jo era el xaval que estava ahí soles i anava cridant amics per a que vingueren i demés. Algunos es quedaven, algunos venien a una acampada i no tornaven, altres que estan així. Pues un canvi molt important. Jo penso que si no haguera estat en guies, realment la meva vida haguera sigut molt diferent. També el tema de la vergonya i d'interactuar també amb altres xiquets i tot això, no sé. I conèixer gent de tots els llocs, pels campaments que fem i tal. Bueno, ja no de tots els llocs, sinó d'ací mateix. S'ha trobat una gent impressionant que val la pena treballar i fer coses junts. Pues per a mi Guies sempre ha significat com una família per a mi i no sé, vaig trobar amics en Montcada que jo no coneixia ningú i res, i els segueix tinguent. Ara que som caps, pues veig que, no sé, que mos veig a nosaltres, sempre hem sigut poquets i sempre hem sigut tots una pinya i ara veig, per exemple, que hi ha 50 alites i no se coneixen entre ells o els guies que se duen mal uns en altres i no sé, nosaltres sempre hem sigut un grup així que hem sigut fins que arribaren ells. Que vam ser a ells, explosió. En cada campament 6 persones i estranyes que són moltes alites. Però això també està bé, és una nova era de guies. Això l'està molt treballant, sí. Que acaben sent grup. Clar. Ja, és que mola treballar amb tanta gent. Doncs, o sea, jo sé, al final esos 12 o 14 s'acabes coneixent a tots i... No sé, o sea, sempre volen tindre varietat i més gent, més... És més curro, però també... Sí, més curro, però som més xiquets, més alegries i més... Sí. Rises. És així des d'un dia, de 2 dies sense menjar, només en lo puesto. I els diners, i diners. I us diners. Ale, aneu sent a l'equipet, tal, quan i anaven al poble, potser li demanaven al capellà socorro, se buscaven el dormir i tot, sí. I després 21 bufa, coses d'aixes en el peu, la recordo Maria Jesús plena de bufes. I bueno, i vosaltres, ai, el cor apretat, però ai, tenim que fer-ho, les proves de... Aquest campament va ser com una explosió de com estaven per dins. N'hi hagué un dia que varen fer, que no n'hi havia per programa, no n'hi havia per paelles. Però, clar, els invitats tenien paelles i jo, com soc tan manifestera, digui, pues si fem una paella pels invitats, els xiquets tots paella. I farem 2 o 3 paelles alhora. Són anècdotes que no se preocupaven dels fills de nosaltres. Era col·lectiu, eren tots igual. Eren tots igual. Un any en Nogueruelas el meu fill caia una bassa. I el pastor havia dit el dia de antes que el que caia en la bassa se moria. Allí tens a l'anunci, a les teues germanes, a la riassa, velant-lo per si se moria. Tots plorant. Tots plorant. Li feren el velatori en vida. Con 6 años me acuerdo que el primer campamento pues me caí en todas las letrinas, en toda la mierda. Pero bueno, pues también una de las mejores cosas que me ha podido pasar. Visto ahora. A partir de ahí todo fue mejor. La vida del campamento a las letrinas, luego ya... Imagina't. Jo, sobretot, també, dels campaments i de les rutes, jo crec que és de lo que més me'n recorde, perquè són el que dèiem, no? Els moments que patixes, ho passes fatal, però després quan ho veus en distàncies, per mi són els millors records.
en concret la ruta de pioneres per excel·lència que era... on era? En Friat del Barracín. Friat del Barracín, Anna Lleonard, era la regap, que queda constància. Núria Margareta. Que se van perdre, i de 4 dies 2, no? Sí. Està bé la mitja. I se fou el meu primer campament, sí. Exacte. Sí, i el recordo més. I ho passarem mal, perquè ho passarem mal, també ho passarem molt bé. Van haver les dues coses. Però bueno... Jo crec que és lo bo, no? Que sempre estan les dues coses, no? O sigui, el ruïn i lo bo. Però va haver moments de desesperació de Joan que volia encendre una foguera. Que era per vosaltres. De menjar sal. De menjar sal. Per retindre líquids. Això quina farsa és. I després, per exemple, jo recordo molt la primera ruta que van fer a soles, sense caps. Uau! Que eren 4, van fer... Eren 4? No, eren 5, no eren més. No, érem 4 xiques i 2 xics. Sí, érem 6. Però vamos, ai, que se n'anarem. Sí. Era en Covaleda. Que tinguem les nostres trifulques, que no mos deixaven anar-se i al final... Home, és que teníem 16-17 anys, claro, anar-se'n 16-17 anys, 4 dies a soles de ruta, nosaltres que sí, que nosaltres podem, dormint en la playa Pita. I síem a caminar a les 12 del migdia. Tot lo contrari a lo que se tenia que fer. Exacte, i anàvem a partir de les 5 de la vesprà. Quan arribàvem al poble ja no teníem ni ganes de sopar. Se n'anàvem a meitat del monte i muntàvem el bivac. El muntàvem sobre formigues que mosseguen. Sí. Dios. I dins d'un tancat on dormien les vaques. També. Que jo l'únic que devia aquesta nit feia, joder, així, però on estan les vaques que les senta ahí? I l'endemà quan s'alçarem és que les teníem al costat, que dius així... Una ruta que el segon dia o el tercer dia se nos va ocurrir preguntarle a un home antes d'eixir del poble i... Un lugareny. Sí, a un bon home de Terol, saps? Que en paz descanse, perquè ja era major, segur, el cabró. Que, no, per arribar així, tal... Anàvem per autocava, que havíem mirat en el mapa i tal. No, cogéis un cortafuegos que hay por ahí... Pasáis las chopericas. Y nada, en una hora menos, no sé qué. Total, que se ficarem a caminar, feia una calor que se volien morir. Passamos les xoperites, jo no sé si arribarem a les xoperites, però tirarem camí arrere i tot el món sense aigua. I res, Susana mos ha dit que ella passant-ho fatal en Amparo perquè allí tots deshidratats els xiquets i res, i s'adelantarem. Me'n recorde que Jaume i jo tirarem un poquet més avant en la motxilla, o jo no sé si soltarem la motxilla i diguem ja després arribarem a la motxilla. Sí, res, arribarem allí, el campus de la font, saps? I després plenarem les cantimplores i això i tornarem arrere a buscar a estos i mos varen veure allí una gent del poble al que arribarem i mos digué, què vos passa, tal? A veure si podeu carregar el cotxe i tirar i ja tornarem a per tots, carregarem les motxilles allí dins, ja, pues, res, mos salvaren entre cometes, però jo sempre me'n recordo d'això i xasprar, mos comprarem fruta a Susana i Amparo, tots en la sombra, sense manejar-se res, però jo, una anècdota que dic, hòstia, sempre me'n recordo d'això, no sé. Pues la ruta de... La ruta de Manzanera. De Manzanera, que duiem a Mercè i a Héctor de Camps, i clar, en ells dos pedres és més fàcil, no? I més quan les indicacions són... Tu tira, i allà, quan l'última carrasca a la dreta. Claro que sí. Una carrasca. Eren tot carrasques. Carrasques, diguem, pues sí. I es va plegar. Que se quedaven sense aigua, cuinant enmig de la muntanya, entre pedres, tot el sol... I jo recordo que n'hi havia els típics això que fiquen en els arbres dels mosquitets, que anava de 100 a 0. I clar, no saps, uau, quan arriba a 0 arribem, quan arriba a 0 arribem. Arribem, 5, 4, 3, 2, 1... 99. No. Fou el bajón, I ens ficarem a cuinar mandonguilles a dinar en tota la solana perquè no hi havia res de sombra i després de dinar va continuar un poc més caminant i hi havia una pina increïble, però bueno. Per a mi la millor paraula és família. Jo diria valors. Amics. Risas. Convivència. Família.
Conviure. Guies és el que he segut i el que seré, la forma de viure. Creixement i forma de vida. Una forma de viure i conviure. Una experiència molt bona i que la tornaria a fer gustosament si tinguera l'edat d'eixa. És un projecte de vida que t'ha ajudat moltíssim. En una paraula, llengua. Créixer com a persona. Aprenentatge. Jo tampoc, per no repetir-me, diria sobretot treball en equip. Treballar sense esperar res a canvi. Una experiència molt bona que tinguérem. Un gran treball. És un ambient de companyerisme molt important per el que després ve la vida real. Amics. Jo vaig a definir en tres, i no necessàriament en este orde, ¿vale? Amistat, compromís i l'última natura. Jo la vaig definir en dos. Impressionant. Compromís amb gent molt pròxima. Necessàriament necessari. Deixar el món en millors condicions. Autoconeixement. Per a mi és impossible definir guies en una paraula, és de veres, no? Perquè són tots els valors en els que ens han educat i eduquem i hauria de dir-los tots, des del compromís a l'amistat, al companyerisme, és que... Família. Creixement personal. Una convivència molt bonica i que quan més prompte les comencen, millor per ells. Aprenentatge. Amics. Noves experiències. Amistat. Un estil de vida, una forma de ser i amistat per tota la vida. Descobrir, desaprendre. Família. Per mi, una gran família de grans i xicotets. Un estil de vida. I per mi és la vida mateixa. Servei. Una elecció de vida, una forma de viure. Ha sigut un progrés i com una família que ha augmentat en mi, perquè tinc un munt d'amistats i de recuerdos molt bons. A mi un canvi, una milloria. I ara, pues, el que diu Mila també, te queda aquesta cosa d'això, de cada dia pots millorar un poquet en tu. El xillit dels scouts és sempre listo. ¿Para qué? Para servir. Servir. La palabra es servir. Y en les guías bien preparadas, creo que es, ¿no? Pues preparadas ¿para qué? Para servir. Yo creo que la palabra que definís el escoltisme es servir.